El Tribunal Suprem ha confirmat la sentència de 5 anys de presó per l'exdirector general d'Ordenació del Territori, Jaume Massot, i un any i 9 mesos per Juan Carlos Hidalgo pel segon judici del cas Andratx. Per altra banda, l'exbatle d'aquesta localitat, Eugenio Hidalgo, ha estat absolt per l'alt tribunal d'un delicte de prevaricació pel qual havia estat condemnat per l'Audiència Provincial de Palma a 7 mesos d'inhabilitació. El Suprem creu que en el cas de l'exbatle no està provat que Hidalgo induís Massot a cometre cap delicte. El germà de l'exbatle, Juan Carlos Hidalgo i Jaume Massot, varen ser condemnats per falsedat i prevaricació el novembre de 2008. Hidalgo va reformar un habitatge a una zona protegida i després el va convertir en restaurant. Per fer-ho, segons la sentència, va comptar amb l'ajuda de Jaume Massot, qui va otorgar totes les llicències pertinents. Juan Carlos Hidalgo no haurà d'entrar a la presó, ja que la condemna imposada és inferior a 2 anys. Eugeni Hidalgo i Jaume Massot romanen des del passat 28 de desembre a la presó de Palma després que el Tribunal Suprem confirmés la primera sentència del cas Andratx, que havia condemnat a 4 anys i mig el primer i a 3 anys i mig el segon per la construcció d'un xalet a una zona protegida. Aquestes, però, són tan sols les primeres condemnes fermes de les prop de 50 peces en les que estan imputats Hidalgo i Massot al cas Andratx.